Les antigues cases de Son Bordils, afectades fins fa poc temps per una important degradació, comencen a recobrar vida. Així s'ha pogut veure avui durant la visita que el baladín Rafael Torres ha realitzat al conjunt històric, acompanyat pels nous propietaris. I sense cap dubte pues, combinar aquesta possessió amb la bodega i la producció moderna de vi, sense cap dubte pues, és ideal, amb la qual per mi la satisfacció és doble. Primer per la reposició del patrimoni arquitectònic i històric del nostre municipi, com la finca de Son Bordils, però també doble satisfacció perquè se recuperi per l'ús original, que era la producció agrícola vinatera, que evidentment pues, ja tenim la bodega en marxa i sense cap dubte aquest espai donarà encara més renom a la producció del vi del nostre municipi, a la marca de Son Bordils i també a la ciutat d'Inca. Aquest immoble era fins fa pocs mesos propietat de la Fundació Alzina i han estat adquirits pels empresaris Coll, que gestionen també les bodegues de Son Bordils, en un terreny propers a les cases. Nosaltres quan vam començar aquest projecte, que va ser l'any 91, el 98, vàrem obrir el que és la nova bodega de Son Bordils, no? I que està a la part, diguem, a l'altra banda de la carretera. I mos quedava la qüestió aquesta de la banda aquí. Al final hem pogut adquirir aquesta part de Son Bordils i bueno, ara tenim tot hem fet una sèrie de coses, hi havia una ordre d'execució, hem fet una sèrie de coses, sobretot retirades com la retirada d'elements perillosos, i ara mos trobem un punt de que presentava un projecte. Un primer projecte, diguem, d'aturada de la degradació, de consolidació i per aturar la degradació. No? I el que faim és tapar en teulada la part, diguem, el llevell i també l'entrada. I també faim una part de teulada la qüestió del pati. O sigui, bàsicament és un projecte de consolidació, no? Aturar la degradació i, bueno, almenys que no mos entri l'aigua a dins la casa, no entri dins el celler, per a conservar les voltes de les arcades del celler. Això és l'idea d'aquest projecte que avui ara començarà. Nosaltres avui tenim previst presentar-lo a l'Ajuntament i una vegada presentat pues, començar les obres. Es preveu que en manco d'un any la primera fase pugui estar llesta. Després, arribarà un segon moment per investir la restauració de la resta d'elements d'un conjunt catalogat i protegit per part de l'Ajuntament.